Són les 9 i 37 minuts del matí. Seguim aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Seguim posant la ciutat al dia. Anem a parlar tot seguit de voluntariat i d'alumnes de l'Institut Ramon Berenguer IV que a través de l'APS fan voluntariat en diferents centres de la nostra ciutat. Avui parlarem del centre Pere Mata també amb usuaris d'aquest centre. Parlem ja en Kimberly i en Laura. Què tal, Kimberly i Laura? Bon dia, benvingudes. Bon dia. Bon dia. Com esteu? I també parlem amb en Xavier i amb Gerard, són usuaris del centre Pere Mata. Què tal? Com esteu? Benvinguts, bon dia. Bon dia. Molt bé, gràcies. Bueno, anem a parlar d'aquesta iniciativa. Per què us vau sumar en aquesta iniciativa de voluntariat per donar suport a persones que en un moment donat ho necessiten? Pues, jo perquè l'any passat mos vam parlar bastant d'aquest tema i me va llamar molt l'atenció de a veure com estaven i que són gent totalment normal i hi ha gent que potser no pensa això. I és un altre punt de vista també de veure les coses. Clar, Kimberly, això es tracta una mica de desestigmatitzar, no?, allò que pensem a vegades de persones d'altres col·lectius en els quals no empatitzem i que no coneixem. És això? Sí. Bueno, jo vaig començar al Pere Mata perquè ma mare treballa allí i a mi ma mare m'havia dit que no era com jo ho pensava, que aquelles persones estaven bé, però nosaltres ho miràvem d'una altra manera. I llavors, després, quan ens ho van explicar, jo vaig triar anar al Pere Mata ja per ella i per a tindre la meva experiència. Molt bé, i Xavier, explica'ns una mica com ha funcionat aquesta experiència que heu tingut al Pere Mata amb aquestes alumnes que us fan companyia. Pues bueno, pues ha anat molt bé, perquè ha hagut una relació entre un col·lectiu i un altre. I nosaltres tenim l'estigma de que són persones estranyes, de que són persones violentes, de que som agressius, només sortim a les notícies quan en fem alguna de grossa, i és trencar una mica amb això i demostrar que són persones pacífiques, tranquil·les, que poden portar més o menys una vida normal, entre cometes, i que amb una medicació i un seguiment i un control, doncs podem... Clar, i a més, suposo que una vegada coneixeu en aquestes voluntàries, això que us fa és obrir-vos una mica, no? Sí, això a lo primer costa una mica, no? Però en seguida la gent se dona i hi ha una relació molt, molt bonica. I tu, Gerard, explica'ns una mica també quina és la teva experiència respecte en aquest fet. Doncs en seguida mos vam obrir i... La Laura tenia temor, diu, sou persones normals, aquí puc acabar jo també, saps? I, doncs no, realment aquí s'acaba quan un fa el tonto. I en esta relació d'alumne-usuari ha anat molt bé. Molt bé. Tu, què ha significat per a tu aquesta relació? Realment mos han parlat sobre xarxes socials, no? Jo ja les tenia una mica donades, però hem creat una bona amistat. Heu creat una bona amistat, que és del que es tracta. I suposo que vosaltres també heu creat amistat amb ells? Sí. Sí. Vale. O seguiu parlant encara que no anéssiu? Com... Perquè això té un principi i un final, aquest voluntariat, no? Sí, bueno, ell, per exemple, és d'Alcanar, i si, per exemple, nosaltres anem a festes que quan siguin majors o algo i molt trobem, doncs lo saludarem. Home, clar, faltaria més, no? Que en ell han parlat molt, li hem explicat les nostres experiències també de l'institut... I sí, hem tingut una relació molt bona, tots en ell. I escolta'm una cosa, Kimberly, hi ha més gent que hi participa en aquest projecte, perquè heu vingut molts. Ens hauria agradat que haguéssiu estat tots aquí dins, però clar, el locutori no dona per a tantíssima gent. Llavors, explica'ns una mica quanta gent hi participa. Sí, bueno, de la meva classe eren 6 o 7 persones, però trobo que de classe de Laura n'érem més. Sí, de la meva classe érem 10 persones en total. I la gent va triar moltes persones a APS, però com tots no podien, només van poder triar 10. 10 persones són els que feu el voluntariat. I ho feu únic i exclusivament al centre Pere Mata o a altres llocs? No, ho fem al Pere Mata, a l'Agustí també ho fem, fan futbol allí, també al Caritas i no sé. Sí, i també donen repàs a xiquets menuts que no puguen entendre o algo. Anem a la Creu Roja. Vosaltres creieu que... s'apropa massa als cascos. No t'apropa. A vosaltres creieu, tant Xavier com Gerard, que aquest és un sistema positiu per a vosaltres i per a la societat en general? És molt positiu perquè
tens un altre punt de vista de sempre estan els usuaris i els, i diguem-lo, Víctor o l'Ester, que són els educadors socials, pues t'obris a perquè són menors, si no, sí que podríem formar una amistat més intensa, no. Entens? Però... obres parèntesi, aquí has obert un parèntesi, tu, eh? Claro, perquè són menors, no? Però bueno, ha estat molt bé, ha sigut divertit. Ha sigut divertit. Javier, quina experiència, com la valores? Pues jo la valoro bé, perquè això és un primer pas per a que la gent s'apropi més a nosaltres, nos doni més vidilla, i no es clogui de la societat. Perquè quan més gent estigui assabentada de la nostra realitat i de com som i de com pensem i de com som en general, pues, més bé anirà per a nosaltres i per a la societat en general. Molt bé, aquest és un programa, Kimberly, Laura, que suposa que quan vosaltres acabéssiu els seguiran altres alumnes, no? Sí. Ai, bueno, això es fa cada any. Nosaltres avui, bueno, la setmana passada era l'última classe, i l'any que ve els que faran tercer d'ESO tornaran a fer el mateix. L'únic que cada any pues, donem un tema. Nosaltres aquest any hem parlat sobre les redes socials i la gent que, per exemple, no tenia ni redes socials ni com funcionaven, els ho hem anat explicant poc a poc i així han anat aprenent. Fantàstic. Hi ha alguna cosa que dir? No. Tot, ja està tot dit, Sí. Alguna cosa que vulguis dir, Javier, jo Gerard? Jo volia aprofitar l'ocasió per a donar les gràcies a les institucions que fan possible això. Donar les gràcies al Pere Mata, com a entitat, com a institució. Donar gràcies a la Generalitat per la llei de dependència i donar gràcies a la Seguretat Social, que entre les tres institucions fa que la vida nostra sigui una mica més llevadera, no? Més bona. Sí, sense dubte. I nosaltres que ens alegrem. Gerard, alguna cosa? Pues jo dono les gràcies a ella, que han sigut molt obertes i molt simpàtiques. I mira, pues dona vidilla, saps? Fantàstic. Moltíssimes gràcies a tots per vindre i explicar-nos aquest voluntariat que feu des de l'Institut Ramon Berenguer IV i que seguiran fent nous alumnes i com això influeix en altres apartats de la societat, en altres institucions que de vegades necessiten aquesta companyia, aquesta socialització i aquesta empatia per sortir endavant d'aquests petits problemes que a vegades tenim qualsevol de nosaltres. Gràcies, feliç jornada, que vagi molt bé. Adéu, gràcies. Adéu.